precisament cap a aquest derbi de Cubelles on la victòria va acabar marxant cap a Vilanova. Sap greu perquè el Cubelles penso que s'ha reforçat com per tenir un millor equip que la temporada passada, que la temporada passada es va quedar a les portes de lluitar per l'ascens, per estar amb el grup d'ascens de categoria al tram final, però que aquest any, noi, està tenint un començament molt irregular, amb algunes lesions que han fet que els jugadors no arribin al 100%, i està fent que li estigui costant horrors sumar punts. De fet, encara no ha sumat el conjunt cubellenc en aquest inici de Lliga. I a tot això, amb un derbi davant d'un Vilanova que arriba bé, arriba amb bona dinàmica, a més, amb alguns jugadors que estan amb dinàmica primer equip, perquè José López va jugar aquest partit, o està jugant els partits amb el B per posar-se en forma, bàsicament, perquè Aleix Ferrer també està jugant amb aquest equip, i això fa doncs, que el Vilanova doncs, tingui un plus en aquest inici de Lliga. Un partit on els primers minuts va ser el Cubelles el que va posar setge a la porteria de Carlos Donoso, amb moltíssimes arribades del conjunt cubellenc, però que no les va acabar de transformar en cap moment l'equip que entrena Quim Benedí. Aquesta és una ocasió d'Àlex Reventós, que atura sense problemes en Carlos Donoso sota pals, i a partir d'aquí doncs, el patir Vilanova doncs, que va anar creixent, encara alguna contra més del conjunt cubellenc, aquesta de Gerard Bertran, on de nou Donoso apareix per aturar l'ocasió del conjunt cubellenc, i encara una més, perquè com hem dit, el conjunt cubellenc doncs, va tenir, amb aquell llançament de Reventós, doncs, va tenir molts minuts on va ser dominador i on es podia posar per davant, però noi, no acabes d'estar encertat de cara a porta, i això doncs, ho aprofiten els rivals. Clar, que generis tot això i no marquis, al final va pesant, també en el coco dels jugadors de Benedí. Una altra errada. Una altra, aquest de falta directa de Rubén Gómez, que no acaba de trobar porteria. Una altra ocasió que tenia el conjunt cubellenc i de nou no acaba d'estar encertat en Roger Raset. Ocasions que es anaven succeint, ocasions que tu anaves desaprofitant, i el patir Vilanova, doncs, com dèiem, sí que les aprofita, i en aquest cas és José López qui acaba d'anotar el gol que posa per davant el conjunt vilanoví ja ben entrada la primera meitat. Molt bona definició de José López. Escolta, ja saps que a tu t'encanta la Premier i que a la Premier es donava molt que els jugadors que estaven recuperant-se o que volien agafar la forma jugaven amb l'equip reserves, però és una miqueta trampa que José López, que l'any passat jugava hockey Lliga Plata, estigui jugant a Primera Catalana. Ho dic de broma, però vull dir que sí que quan te'l trobes dius, compte, són paraules majors. Bueno, s'acaba notant que és un jugador que té qualitat i que té gol. El problema és que potser no ha arribat del tot en forma del que s'esperava el primer equip, i està aprofitant, està doblant doncs, per tenir més minuts i per agafar més ritme competitiu, que al final és el que li falta. Jo em trec el barret. No, és xapó per José López. I amb José López sobretot, perquè qualsevol altre diu, jo m'haig d'anar aquí perquè ha sigut a Cubella, però jo m'haig d'anar a doblar. No, i em sembla de xapó, de veritat t'ho dic. Jo també ho penso, que és un esforç bestial que fa el José per arribar a top pel primer equip. Un José López que, a més, anotava a l'inici de la segona meitat amb aquesta... És un llançament espectacular, a mitja volta, just a l'escaire, Medrano no pot fer res, i era el 2-0 que deixava el partit ja doncs, encarrilat pel Club Patí Vilanova, un Club Patí Vilanova que va tornar a tenir doncs, el camí del gol amb aquesta nova cavalcada de José López, que l'acaba enviant cap dins i anota el que era el 0-3 a la poliesportiva cubellenca. És el que tu deies, ha jugat el que li ha patit la temporada passada, potser ara no està del tot en forma de que s'esperava, però sí que és veritat que és un tros de jugador i que a més té molt gol, José López, ja el coneixem. 0-3, i a partir d'aquí doncs, el patir Vilanova doncs, que va doncs, seguir dominant el partit, amb un Cubelles doncs, que ho anava intentant, un Cubelles que volia doncs, anar escurçant diferències i que ho va intentar davant un Carlos Donoso doncs, que segueix sent un excel·lent porter i que va doncs, evitar moltes de les ocasions, però no va evitar aquesta, perquè és Rubén Gómez qui dins de l'àrea acaba desviant aquell llançament i acaba enviant la bola cap dins per anotar el que era l'1-3. Escolta, com es pot de fer mà tot aquí sigui l'estic de Carlos Donoso, que posin aquest pla, no? Perquè la rebentada que fa contra el travesser
No, no. Va seguir dempeus a l'Estic? Va seguir. Va continuar viu a l'Estic. Un Cubelles ja volcat a l'atac, un Cubelles ja buscant porteria ràpid, amb ocasions ràpides, fàcils, mirant de trobar porteria ràpid, i de nou Rubén Gómez, que és el killer, és un tros de jugador, doncs després de no encertar la primera ocasió, sortint des del darrere, la va creuar per anotar el que era el 2-3 en aquell moment, que posava una mica d'igualtat al marcador. Però va aparèixer David Jiménez per de falta directa anotar el definitiu 2-4 que donava la victòria al Club Patí Vilanova, un Patí Vilanova que ha començat molt bé la temporada, que ha començat molt en forma i que està doncs, fent el que no va fer l'any passat. Encara va fallar una directa, el Patí a Ferri Alemany, però com dèiem, el Cubelles que necessita doncs, trobar la victòria i mirar de millorar, perquè de moment encara no ha sumat. Ha sigut un partit molt, molt disputat. Sabíem que el Cubelles necessitava aquest partit guanyar-ho perquè portava una dinàmica negativa de dues derrotes. L'any passat va ser el contrari, nosaltres portàvem la dinàmica de derrotes i no hi havia manera. Aquest any hem començat amb victòries i sabíem que era la nostra gran oportunitat. La veritat que m'ha agradat moltíssim, el Cubelles ha jugat molt bé. El que passa que s'ha trobat amb un Vilanova amb un físic, crec, un pèl per sobre. A part, jo tenia una banqueta ja, tenia més banqueta, potser tenia una miqueta més de banqueta, i jo al final ha fet que s'ha decantat el resultat a favor nostre.